Bon dia. És dilluns, són les 10:15 del matí. La setmana passada em vau acompanyar i aquesta, per què no? Torno a fer un vlog setmanal, així que aquí comencem. Hòstia! Pues aquí estem. M'he vingut a l'skatepark, que fa un temps una amiga em va deixar això, uns patins en línia, i m'agradaria provar-ho. La veritat que m'he pujat uns patins en línia una vegada a la meva vida i va anar prou bé, així que aquí estem. Intentaré fer no gaire el burro, amb cuidado, a provar a veure com va això. Segur que està divertit, no? Mira, xungo, eh? A veure si pujo aquí. Pujo aquí. Toma. Ara baixo. Sense fotre el màstia. Uepa! Haurem d'anar-hi, no? Hòstia! Que me mato. Jo no tenia plantejat fer un vlog setmanal, però tinc un parell d'amics que ahir em van dir que esperaven veure'm cada diumenge a la mateixa hora, i vaig dir, va, tampoc costa gaire, són hores d'editar i merdes d'aquestes, però està entretingut, no em desagrada. Jo crec que farem vlog setmanal, així que atentos, dale la campanita, o per aquí, per allà, no sé on està. Me la pela olímpicament, em faré youtuber i ja està. No tinc gaires esperances, en veritat, però que em vegin 300 persones em sembla bastant totxo ja. Aquesta setmana és una mica diferent de l'anterior, no tenim partit. Demà vaig a la uni, tinc primera classe de l'assignatura d'Ecologia Fluvial. Només tinc una assignatura ara aquests propers 2 mesos, així que molt chill. He d'anar fent TFG, que també us explicaré durant aquesta setmana, suposo, de què anirà el meu TFG. A més, que no us ho he dit, aquest cap de setmana, com que no tinc partit, tinc temps per fer una escapadeta. Aniré a desconnectar un rato de l'hoquei i m'aniré aquest cap de setmana a Puigcerdà amb un parell d'amics, a passar un parell de dies per allà, a esquiar o a fer snow. He de veure què faig aquesta vegada i jo crec que serà entretingut. Jo, per ara, em vaig a treure els patins i me'n vaig a dinar a casa. Vinga, fins ara. La porta de l'entrada. Avui direm això, és una mobilieta de menors de locos. Hola, què tal? M'he fet un cafè i ara m'he posat aquí amb l'ordinador a treballar una miqueta i a mirar-me temes de l'assignatura que començo demà. I res, em posaré a recollir un altre cop les caques d'aquí fora, que s'han tornat a cagar per tot el jardí. Faré temps fins a l'hora d'anar a entrenar per a projecte. Yo! Anem a fer-nos la bossa, no? Per anar a entreno. No sé per què. No sé per què. Pues ala. Bossa feta. Jo ja estic de camí a Palafrugell, que tenim entreno, a les 8:30 hi ha físic i a les 9:30 tenim entreno amb patins, així que ja surto cap allà, ara recullo un company i bé, i anem a entrenar. Ja soc a Palafrugell, he anat al súper i m'he agafat un plàtan i un cafetó i reentrenar.
Doncs bueno, ja hem fet l'entreno d'avui, ha anat bastant bé i res, ara anem cap a caseta, arribaré tardet avui, arribaré 12:15, una cosa així a casa, o sigui que dia llarg, però bueno, amb alegria, torno cap a casa a veure què hi ha per sopar, perquè tinc una gana que flipes. Ens veiem a Lloret. Qui sap si demà arribaré a portar-te a l'aire, encara que tu pensis, no vinc a treure la pluja del cel. Jo sap el vent que he volat més alt de les estrelles, encara que no ho creguis, i em torno a escapar de la ciutat. Tinc un llarg viatge dins de la meva pell i no puc entendre si em costa viure. No val la terra si no sembres bé. Una cosa millor que el puto fuet, És una locura. A sobre, està molt més bo si el mossegues directament que si el talles. És un factor. Bé, doncs he acabat de sopar, així que toca anar a dormir. Que demà, primer dia d'universitat des de que soc youtuber. Jo crec que encara no em demanaran fotos pel carrer. I això, primer dia de l'assignatura aquesta, a veure com va, ecologia fluvial, m'assembla, igual no, encara no estic segur, però m'assembla que la fan en anglès, o sigui, show. Ens veiem demà al matí, vale, família? Bon dia, senyors. Què tal? Avui són les 8:40, una cosa així. Però bueno, la classe és d'aquí molta estona encara, Ja estem a la uni, vaig a fer un cafè i cap a classe. Classe feta, m'he menjat una xapa important. Té pinta que no aniré a gaires classes d'aquesta assignatura. Efectivament és en anglès, cosa que està bacana, però això, la veritat que venir fins a Girona per fer només una hora d'aquesta classe no m'arrenta, o sigui que no vindré gaire, m'assembla a mi. Aquí estic, al camp del Girona, estudio aquí a Montilivi, i ara me'n vaig cap a casa a dinar una miqueta i ja està. I del chill fins que hagi d'anar a Blanes a entregar els nens. He acabat de dinar, he sortit a fer un cafè i he acabat de llegir una mica i res, m'he acabat aquest llibre, que és bastant curt. Jo em pensava que era poesia, però no. Bueno, igual us la pela, però jo us explicaré de què va. Bàsicament, és un llibre en què hi ha redactades 10 cartes que suposadament li va enviar un poeta a una persona que vol ser poeta. I, bueno, al final el que fa és motivar-lo i incentivar-lo a ser poeta, però allunyant-lo de tecnicismos, sinó que el que fa és motivar-lo a escriure sobre el que ell realment estima i bueno, al final és una mica com inspirador i aquestes coses. I una mica intensito perquè el vocabulari és durillo, fa servir paraules, bueno, un vocabulari mig antiquat. Són cartes que teòricament es van escriure a principis del segle passat. Bastant interessant. Estic aquí del chill, ara he de fer amb l'ordinador web un parell de coses d'Hockey Samba, però no tinc gaire res a fer. Ahir vaig tancar, per fi, unes tecnificacions que publicaré properament, que seran a Ripollet. Així que si ets del Vallès i por ahí, pues segurament fem tecnificacions per la zona, així que, bueno, estigues atent a les xarxes, que les pujarem d'aquí poc. I jo crec que pot estar bastant guapo. I bueno, durant aquesta setmana també pugem les inscripcions pel campus de Setmana Santa, que ja ho tenim tot tancat. O sigui que si aneu a la web trobareu tot plegat. Així que res, espero que ens veiem. Treballaré una estoneta i cap a les 4 i alguna cosa m'apiro cap a Blanes a entrenar els xavales. Ja
Hem arribat a Blanes, que avui l'entreno és aquí. M'ha portat el meu germà perquè ell té entrenament a Tordera a la mateixa hora, així que venim junts i després em passa a recollir per aquí un altre cop. Aviam com va l'entrenament, he arribat d'hora, així que em dona temps a prendre'm un cafetó, prendre alguna cosa i entrenar el nano. Ja estic cap a Palafrugell, ja està aquí l'Eloi afilant l'escopeta. Farà goles avui? Molts goles. Bueno, anem a fer físic. Hola amics, mireu, jo quan acabo l'entreno em queda a fer directes. Adéu-siau. Bueno, xavales, ja hem acabat l'entreno. Hem anat aquí a casa del col·legón a sopar i bueno, a prendre alguna cosa, que demà no hi ha classe, així que amb alegria. Hala, ens veiem demà. Bon dia. Ahir vaig arribar tardet a casa, que hem d'anar a prendre alguna cosa amb els companys d'equip. I res, avui no tinc classe, però d'aquí un parell d'horetes tinc reunió amb la meva tutora del TFG, així que aprofitaré per explicar-vos de què va el meu TFG i per què m'ho refresqui ella, que ara la veritat que fa molt de temps que no faig res i estic una mica desconnectat. Aviam què m'explica, si em carda gaire bronca. Avui a la tarda tinc entrenos a Tordera, així que vinga, que comenci el dia d'avui. Mare meva, què passa amb vosaltres? Bueno, jo estic aquí, m'he sortit a fotre un cafetó. Ai, Lola, guapa. Mira aquí. Oix. Doncs teòricament tenia una reunió ara amb la profe del TFG, però m'ha cancel·lat perquè no sé què. I res, ara m'he posat aquí a mirar-ho una mica per sobre perquè feia temps que no feia res. El meu TFG va del següent. Diguem que tenim un projecte, jo i una companya de la uni, que és de Metges Sense Fronteres i el que hem de fer és analitzar el funcionament de diversos tipus de filtre, que no són grans filtres de milers de litres, sinó que són filtres que es poden posar en una habitació, diguem per una casa, i no funcionen amb electricitat ni res, sinó que són simplement unes membranes i per la força de la gravetat l'aigua passa per aquestes membranes i surt bastant neta o relativament neta, diguem. I el que hem de fer és comparar un tipus de filtre que es diu Paul amb altres tipus de filtre per veure quin és més eficient i després el que hem de fer també és fer una anàlisi d'aigua i comparar el funcionament d'un filtre que porta 3-4 anys funcionant i que ha filtrat milers de litres d'aigua i comparar-lo amb un de nou, aviam quina pèrdua d'eficiència ha tingut i tal. I el tema, a veure, la veritat que és bastant avorrit, o sigui, em pensava que estaria més guapo, però no tenim marge de fer res xulo ni d'inventar, sinó que al final l'únic que hem de fer és seguir passes que ens indiquen Metges Sense Fronteres, ells saben el que volen i nosaltres només hem de fer això. I, bueno, bastant avorrit, ja us dic, però bueno, ho hem de fer amb alegria. No l'he triat jo com a tal, sinó que ens van passar una llista de temes i bueno, jo vaig seleccionar diverses opcions. La majoria eren de biologia marina i de bitxos, ecologia i tal, però em va tocar aquesta i la veritat que, vaja, putadón. O sigui, és bastant avorrit. Però bueno, anàlisi d'aigua i aquestes coses, la vida et dura, no? Doncs he estat fent el vago, la veritat que tota la tarda i gran part del matí. I al final, com que no he tingut la reunió, doncs m'he posat a fer TFG i, bueno, he escrit unes quantes pàgines, la veritat que m'he posat una mica les piles. Després de fer tant el vago i mirar vídeos a YouTube i a TikTok, m'he començat a llegir un llibre, aquest, Com olvidar Machu Picchu, no? Olvidar Machu Picchu. Me l'he trobat per casa també. Estic fent temps, fins a 7 o així, que m'aniré cap a Tordera a entrenar, a fer un parell d'entrenos
i a la nit segurament vagi amb uns amics a prendre alguna cosa, perquè demà em dic que tampoc hi ha ni entrenaments, ni classe, ni res, perquè ha de venir bé, no sé què. O sigui que demà, un altre dia molt chill. Ens veiem després. Són gairebé les 7 i res, vaig amb moto cap a Tordera, fer un parell d'entrenos. Estem aquí a Tordera amb els xavales i vale, si van a campionats fem un vlog allà i anem a Espanya, no, també? A Espanya? Diuen que sí. ¡Oh! ¡Son tontos! Dale, Arnau. No, Aro la lía. ¡Va, final! Bon dia. Doncs amb això del vent i tal, avui la veritat que no tinc absolutament res a fer. Vam tornar a casa tardet perquè vam anar a prendre un parell de copes, el meu germà i jo, i bueno, dos amics més que venen de monitors a l'Oxamba també, i m'està parlant de propers campus i coses, i res, avui ja t'he dit, un dia molt chill perquè tenia entreno a Caldes que no el farem, tenia entreno a Palafrugell que no el podem fer, i bueno, veuré aviam com m'entretinc el dia d'avui. Adéu, nenes. Adéu. Sí, bajar el motor. Bueno, va, jo ja he dinat i ara mateix he sortit de casa. Estic aquí agafant la sambaneta. Fa dies que no l'agafava, la veritat que tinc ganetes. I vaig agafar matalassos a Tossa, bueno, per quedar-me'ls jo, perquè bueno, els faré servir per un campus Oxamba, així que anem a treballar una estona. He agafat la tovallola perquè em sembla que m'aniré a fer un banyito a la platja. He de veure, aviam si quan acabem de fer el viatge de matalassos encara bueno, fa caloreta i tal i m'aniré a la platja a fer un banyito, que tinc ganes i fa molt de temps que no em banyo. Home! Bueno, aquí estem, omplint la sambaneta. Si queremos algún backpack Quiero, Palomo. en el suelo. Good boy, vaig. Tu que no parlis en castellà, Oh, Andreu. Puig Oliva. Mira. Ja està, ja ho tenim, això. Está dentro, Ya verás, es que ya verás para sacarlo. Me va a hacer una gracia. Necesito ayuda, Va, Pacho, va. Ya está, esto está dentro. Ahora. Ara, bé, nano. Ara dobleguem aquest. Venga, plaguem, este va para arriba. Sí, aquest. Hòstia. Doblegar, aquest aquí doblegat. Aquest aquí ja és xungo, Aquest aquí. No, bro, mira, es doblega tope de fàcil, mira. Sí, t'ho juro que cap, Andreu. Dale. Sí, espérate. Aguanta la silla y yo cierro. No mordes. Jo estic esquiant ja. He posat 43 matalassos a la sambaneta. Campus Setmana Santa gràcies a nosaltres tres, al Patxo, a mi i a l'Andreu. Esa és. Vale, ¿cuánto va a durar el vídeo? Espera, que subo la ventana. No, deixa'm posar la Marta. Fota-li, va, fota-li pel blog. Ensenya-li a mis suscriptores que ets un tío útil. Dale. Uy, pero no me desmontis al taller, tete. Ve, Pacho, ve. Com està el cul, Andreu? Ve, Pacho, ve. Dale, Pacho, ja ho tens. Ja, no, ja està, pobreta. No sé. No, pero venir vendré, ya verás, tranquilo. Anem a fer un banyito a la platja. Puja't els pantalons, primo. Pues estem aquí a Cara Sabadella, després de descarregar els matalassos els hem deixat allà al taller del mon pare, hem vingut a la platgeta a fer un banyo. A veure, dale. Epa, molt solidor. I res, aquí una mica de platgeta. Estava freda, però ha sigut bacano, la veritat. Me'n vaig entreno, que al final fem físic. Vaya tonto.
Doncs teòricament al final teníem entreno. Havíem de fer físic, però era a Torroella de Montgrí, ha sigut una cosa improvisada i jo per problemes logístics no he pogut anar. Ha sigut un follon, m'he estressat una mica i dic, doncs mira, tu els dic que no puc anar-hi perquè és que realment estava una hora i és que no he pogut anar-hi, volia anar-hi i per problemes logístics no he pogut anar. I just m'ha dit a mon pare que se'n va a córrer ara amb un amic, el meu pare corre des de fa un any i pico, està anant a córrer cada setmana, moltes vegades a la setmana, i a mi no m'agrada córrer. La veritat que crec que és de covards córrer, però bueno, m'ha dit d'anar-hi i doncs aquí estic. Ja m'he posat la roba, ja estic preparat, ara sortirem i bueno, m'acompanyaré una estona, espero no morir. Seria molt humiliant que el meu pare em pinti la cara corrent. Us deixo amb l'Andreu Runner. Estem aquí preparats per sortir a córrer, estem esperant un amic del meu pare i anem a fer una volta. Ja estic a casa, no li he aguantat el ritme al meu pare, tio, és lamentable, Té 50 anys i no li he aconseguit aguantar el ritme. M'ha faltat oxigen, no podia ni puto respirar. És la primera vegada que surto a córrer en la meva vida i ja t'he dit que cada un quilòmetre una mica menys he hagut de parar perquè no podia respirar. Ja me'n recordo per què em vaig fer porter, tio. Amb el bé que s'està una porteria, veia ganes d'anar a córrer. Hem fotut una bona suada, hem entrenat una mica de cardio i res, ara a sopar i avui a dormir d'hora, tio. La veritat que dia largo, però ha rentat molt, m'ho he passat molt bé aquesta tarda. Anant a buscar els matalassos, anant a la platja a fer un banyito, ens hem quedat allà mitja hora, chill, i després anar a córrer, sentada de dia. Ara us ensenyo que sopo i me despido. I tu t'agraden els bitxos aquests? Són guais. Són raros, però està bé. Aprendre a dibuixar sempre està bé. Jo sé dibuixar aquest ull i aquest. Bona nit, xavales. Bon dia. Jo he estat treballant una estona, encara que no us sembli, i bueno, tenia un parell de trucades importants i han anat molt bé. Bé, de part d'un ajuntament m'han confirmat on serà, bueno, que podré fer el campus d'estiu allà i m'han confirmat on dormiran els nanos i tot plegat. O sigui que, de conya. I del campus d'estiu em faltaria la primera setmana per tancar on anem. Segurament és a Palafrugell i m'ho han d'acabar de tancar, però això, ja ho tindríem distribuït. La primera setmana serà del 5 a l'11 a Palafrugell i llavors ens desplaçarem cap a Sant Jordi Desvalls on acabarem el campus de les 2 últimes setmanes i bueno, ja tenim mirades diverses activitats per fer, així que bastant gestionat, molt content perquè estava una mica angoixat amb el tema de no tenir-ho tancat al 100%, ja ho havíem parlat, feia molt de temps que ho estem treballant, però l'Ajuntament encara no ens havia confirmat i ara per fi ja ho tenim fet, o sigui que campus d'estiu 2026 és més que una realitat, apuntat, tio. La veritat que serà una locura, o sigui, tinc unes ganes increïbles. Avui dinarem a casa i cap a les 4:30, 5 i alguna cosa, tiraré cap a Tordera a fer els últims entrenos de protesa de la setmana i avui a la nit segurament m'apiri cap a esquiar, o sigui que a tope. Seguim amb el dia. Torno a estar a la Sant Beneta, la veritat que avui fa un dia horrible. I res, he agafat la Sant Beneta perquè havia de pujar a casa de ma mare a preparar-me una mica la motxilla de les coses per anar a esquiar i tal. Els esquís i les botes i això ho tinc a dalt, a Llívia, però havia d'agafar tema guants, buf, el traje que faig servir el de la moto i res, diverses coses. I estic arribant a casa un altre cop, que ara vaig amb una mica a Tordera a fer un parell d'entrenos i res, després torno ràpid a Lloret, que em recull un altre amic per anar cap a Llívia. Arribarem tardíssim a Llívia per culpa meva, perquè he d'anar a fer els entrenos de porters, però m'esperen. I això, ja em queda el cap de setmana i jo, la veritat que tinc ganetes. O sigui que sí que és veritat que tinc les cames una mica a Cuenca de córrer ahir, però tot fos això. Al matí estava una mica més cascat i avui ja les tinc bé, o sigui que chill. Res, això, vaig a deixar les coses d'esquiar a casa del meu pare i deixar-les preparades perquè quan torni a Tordera marxar directament. Doncs ja estem de Tordera, així que me'n vaig cap a caseta, que em passen a buscar ara per sortir a anar a esquiar. Em toquen amb moto i avui plou, o sigui, putada, però som-hi. Pero a 140 sí. A ver cómo está eso, ¿pica o no?
Doncs ja estem a Llívia i res, hem arribat bastant tard. Hem portat aquí per sopar, hem fet un parell de copetes i ara ens anirem a dormir, que demà toca esquiar. No sé si esquiaré, diu, perquè em fa bastant de mal al peu. Ahir vaig córrer amb les sabates del meu pare i em queda molt de mal, però bueno, demà al matí jo crec que m'aixeco fetent. Així que res, bona nit, xavales. Bon dia pel matí. Ja estem desperts. Ja no em fa gaire mal al peu, així que ens anem a fer una esquiadeta. Vaig a fer un cafetó, pugem a les pistes i ens veiem. Sé que no ho he fet bé 30.000 cops, jo també he estimat malament. Se'm fa difícil reconèixer els meus errors. Jo vull córrer pels camps, com quan tenia 10 anys, Ei, sé que no entenc una merda corrent, tinc clar que he d'anar a poc a poc. Que trist va ser veure't plorant l'últim moment. Jo vull córrer pels camps, com quan tenia 10 anys, Pues res, tu, que ja ha tancat Masella la majoria de les pistes per mal temps. Mireu el sol que fa. Diuen que és pel vent. Jo no he notat gaire vent. Igual puja després i em callo, però no sé, ha sigut una mica de merda. I res, anem a veure què fotem. Me sembla que ens anirem a caminar una mica per Llívia o alguna cosa així, a dinar i jo què sé, bro, lo que hay. Però bueno, a veure si demà fa bon temps i le damos a l'esquiadeta. Estem aquí recollint el cotxe i cap a Llívia. A veure, Robert, por el content. ¿De qué? A ver, chaval. Me hace listo. L'olor del primer amor canvia l'aire per sempre i només pot ser així. Passen anys i jo encara segueixo somiant sense haver de dormir. Vull cantar-te com ho fan els grills i que no et passi mai res dolent. El riu que m'ha vist créixer el tinc dins al costat de la meva gent. Quanta alegria i quanta pena porto dins. Tota una vida queda enrere per seguir. Jo vull córrer pels camps, com quan tenia 10 anys. Jo vull córrer pels camps, com quan tenia 10 anys. Doncs al final hem aprofitat el matí, tot i no haver pogut esquiar. Hem anat a caminar una estoneta al castell de Llívia i res, hem anat a casa, hem mirat un rato d'Olimpiades d'hivern, m'he posat a llegir una estona i anem a veure si dinem aquí a aquest restaurant. Aquí tenim la bacaneria, una mica de raclet, una escalivada rarita. Tu no tens menjar? Tu, al final hem estat al restaurant del dinar fins a les 6 de la tarda gairebé. Però bueno, ha estat bastant bé i res, ens hem vingut cap a casa, hem parat a comprar alguna coseta per sopar i per dinar demà a les pistes i de més. I això, jo ara mateix estic veient el Calafell i Liceo, bon jogo. En una estoneta ens anirem a dormir i a veure si demà podem aprofitar bé el dia de pistes i esquiar bé i que hi hagi bon temps i tot plegat. Ara en breus ja us dic, m'aniré a dormir, així que ara ens veiem. Bon dia. Bueno, va, he dormit bastant bé. Anem a veure si recollim la casa, deixem el cotxe carregat i ens anem cap a les pistes a esquiar, que avui sí que es pot. Doncs al final m'hi gozo en un pozo. M'he aixecat del llit, he recollit l'habitació i tal, i hòstia, he notat que em fa encara bastant de mal al peu d'anar a córrer l'altre dia amb les sabates del meu pare, i de veritat que vaya potada, perquè al final no he esquiat el cap de setmana, o sigui, és lamentable. I, buah, si vaig a esquiar, dic que encara em faré mal i no toca. He d'anar amb cuidado, així que res, avui no esquiarem, com us dic, recolliré una miqueta, ara em fotré una dutxa i jo què sé, fotrem un rato, jo què sé, al matí, alguna cosa buscaré a fer per entretenir-me. O sigui que res, vaig a veure si em foto una dutxeta. Doncs fins aquí el vlog d'aquesta setmana. Em sap greu perquè no he pogut anar a esquiar al final. Mira que la veritat que fa bastant bon dia, però jo us dic, tinc el peu una mica tocat i em fa cosa, tio, que per culpa d'això em faci mal o qualsevol cosa i se'm compliqui el tema hockey. Ens quedem aquí, és el que hi ha, em posaré a editar aquest vídeo i bueno, espero que us hagi agradat. Si voleu veure el següent, bueno, li doneu a la campanita i aquestes coses i d'aquí una setmana a les 7, diumenge que ve a les 7, estarà pujat. I si no, pues segur que teniu algun vídeo que vaig fer abans per veure. Moltes gràcies per veure'm. I ala, fins la setmana vinent. Adéu.